carrer, solem vestir les nostres portes, les façanes, forma part de la nostra forma de ser, el tractar de mostrar de portes cap a fora tot allò que ens emociona de pit cap a dins. I és per això que a Catarroja trau al carrer els seus arrels en forma d'una exposició fotogràfica a un barri amb molt de sabor i molt de caràcter. A este barri està la nostra companya Sandra Calabuig. Sandra, molt bona vesprada. Bona vesprada, Sònia. Així ho has dit. Estem al barri Les Barraques, barri que podem dir és l'origen, un dels barris més antics de la població de Catarroja. I mira, hem triat este punt per a començar perquè així era un dels bars emblemàtics d'este barri on es reunien els amics, sobretot en aquests dies de festa, i n'hi ha moltíssimes fotos que ens parlen d'ells, dels protagonistes d'esta exposició. Que Paco Costa ha sigut l'encarregat de recopilar, de replegar i de fer tota aquesta gran varietat que, si comenceu, podem veure que està carregada de records i de bons moments. Paco, quasi 600 fotos. 600 fotos, jo em passi unes 1.000 i se seleccionaren 600 fotos i s'ha fet tota aquesta exposició que l'Ajuntament ha tingut el gust de fer i tots els que han treballat en això ho han fet de manera professional i molt, molt entregats al projecte. Des de Núria, Amparo i Paula, tots els que han treballat. I jo estic molt agraït. Ei, evidentment, Paco. El reconeixement que m'han fet i gràcies a la paciència de la meva dona, tantes hores treballant, per fer això, i de la meva família, que m'ha apoyat en tot. Paco, enhorabona, i així estan els veïns entusiasmats, imagineu-vos, així passegen, és com un àlbum de família, aquest àlbum que ens agrada tant repassar i repassar. I així, per exemple, tenim Julio. On estàs tu, a veure? Ahí dalt de la foto, ixa. Així, el de la guitarra. Al costat de la guitarra. Què estaves fent? El dia del gos, ui, este dia, a veure, conta. Havíem almorzat i anàvem tots borratxos i tot de festa, tota la festa. Normal, la que s'arma sempre. Molts records, no, al veure totes aquestes fotos? Això ho recordes per tota la vida, perquè això és tot. Jo ho he conegut tot i ho recordo com si se queda ara. I mireu, vingueu per ací, que tenim més fotos. Mireu, els veïns disfressats, fent paelles... Però, si veieu, n'hi ha fotos actuals i antigues, per a que es pugui veure tots aquests records i el sentiment de pertinença a este barri. Digues, Sònia. Quant de temps ha tardat, Paco, en recopilar totes aquestes fotografies per tal de fer aquesta exposició? Perquè haurà tardat una barbaritat, no? Paco, quant de temps has tardat en recopilar? Els 3 mesos de la pandèmia, quan has estat tancat en casa, 12 hores diàries. Ah, 12 hores diàries durant la pandèmia, com veieu. 4 o 5.000 clitxets, passar-los a l'ordre. És un treball, eh? Més que un treball. I organitzar-ho tot de manera que poguera publicar-se en la plana de Cop de Llum. L'Ajuntament ha tingut el mirament i estic agraïssim pel que han fet de fer aquesta exposició també. I, important, ho estan fent en este barri, però el projecte vol estendre's a altres parts, no?, i a altres barris de Catarroja. Clar, quan vam veure el treball, gran treball que havia fet Paco, ens vam plantejar que no solament això tenia que quedar-se així com a ciutat educadora, pensem que tots els barris del poble tenen molt que dir i volem des d'ací convidar a persones que participen i que voluntàriament ens vagin fent arribar les seves fotos per poder fer això en altres parts del poble. Com li diuen a aquesta veïna que també m'has dit que eixen moltes fotos? Encarna, que tenia el bar del Derecho, i eixen moltes fotos. A veure, acabem en Encarna. Encarna, li agrada molt esta exposició que t'has en el carrer. Això és de cine, i Paco més encara. Enhorabona pel barri, que som. Sí, sí, molt bé. Gràcies. Acomiadem així i convidar la gent a que vinga, que això sempre és bonic, eh? És bonic, són recuerdos i hi veus coses antigues i t'alegres de veure-ho. Clar que sí. Vinga, acomiadem des de Catarroja. Jo estic en 2 o 3. En 2 o 3 està ella.